Estem aquí al Passeig de Gràcia, a la concentració en contra del canvi climàtic, i anem a preguntar a la gent què en saben sobre el tema. A veure, respondre'm unes quantes preguntes, us sembla bé? Sí? Va. El canvi climàtic és natural? Bueno, diuen que és cíclica, però crec que els humans hem ajudat a que s'avancés el procés. Sí, però debería ser por la propia naturaleza de la Tierra, no por nuestra mano. No, es producido por el hombre y todas las acciones del hombre y el capitalismo, por sobre todas las cosas. Quin és el principal gas d'efecte hivernacle? El CO2. ¿Cuál es el principal gas de efecto invernadero? Comer animales. Explica una mica què és l'efecte hivernacle. L'efecte hivernacle és quan el CO2, el metà i altres molècules fan l'energia que reflecta la Terra del Sol i la tornen a enviar cap a la Terra. Sí, evitant així que surti i provocant un escalfament a la Terra. L'efecte hivernacle és positiu per la vida? No hi ha més efecte hivernacle, doncs a la Terra estaria amb una temperatura mitjana de, ho vaig llegir ahir, de menys 18 graus. Sí, és positiu, però no en excés. Correcte. Quin percentatge de gasos d'efecte hivernacle hi ha a l'atmosfera? Us donaré opcions. 90%, 23%, menys d'un 1%, cap de les anteriors. L'última és broma, no som tan capullos. 90%. 90%. Menys d'un 1%. Aquest tio està molt ben informat, eh? El nitrogen ocupa un 70 i l'oxigen un 23, el que queda és... Us agrada la Greta Thunberg? Sabeu qui és? Sí. Som molt fans. Sí, sí. Seríeu capaces de deletrejar el seu cognom? Gens. Qui és capaç de deletrejar el seu cognom? Ai, espero no equivocar-me. THU, B, Barcelona, N, BERG. Aquest tio és el que necessitem, el podem contractar ja. Em sorprèn moltíssim la imaginació que té la gent a l'hora de fer les pancartes. Espectacular. Tengo aquí una pancarta que muestra un poco los dos tipos de economía que podríamos tener hoy en día. Hoy en día tenemos una economía más bien lineal que se dedica a explotar el medio ambiente. Y esta economía es más sostenible, verde. Després d'una bona estona preguntant a la gent sobre el canvi climàtic, hem vist que els joves estan molt preparats, hem vist que la majoria de la gent que ha vingut avui eren joves, i és una mica graciós perquè, clar, són problemes que han generat les generacions anteriors i ens ho estem menjant nosaltres, els joves. Així que, nois, recicleu i salveu el planeta. Hi ha una balena. Ara és una balena. Yeah!